Avui el dia es desperta fresc i ventós. Deixem el Berguedà i anem a Sant Llorenç del Munt, a fer la mola. Sortim del Coll de les Estanalles, des de Mura, un ampli aparcament on trobem el centre d'informació Coll d'Estanalles del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i Olobac. Travessem la carretera i comencem la ruta, al costat del centre d'informació, en un cartell que diu Montcau, Coll d'Eres, Cova de Simanya i la Mola. Tot el recorregut està molt ben indicat, amb senyalització vertical. A l'arribar al Coll d'Estella, podríem decidir si pujar al Montcau per un camí a l'esquerra o seguir recte. Nosaltres de moment seguim recte, deixem el Montcau per més tard. Quan un dia vam decidir venir aquí. Arribem al Coll d'Eres. Demà despertaran captivats pel gran misteri que és la vida, a la recerca de perfums que ens embriaguin i potser... Continuem passant per la Carena del Pagès. Trobarem el trencall del Roure del Palau, la Carbonera, el Coll dels Tres Termes, fins a arribar al Morral del Drac. Davant nostre veiem el Montseny, amb el Turó de l'Home i el Matagalls. I una aproximació a Sant Llorenç del Munt, a la Mola. Que ens fa estar bé. Sí, ja som aquí per poder seguir l'obra dels nostres pares, per intentar fer net. Arribem al Morral del Drac, on parem. És un queixal, que pots passar per dins. A l'entrada s'ha de fer una petita grimpada. La sortida és per l'altre cantó. Els nostres fills, gotes que cauen del cel, poemes d'amor sincer, gestos i noves mirades i lliures per poder fer allò que ens fa estar bé. Passem per la Cova de la Sargantana i de l'Alzinar. Aquí trobem un camí empedrat i arribarem a la Mola, al monestir de Sant Llorenç del Munt. Segur que tornaran com records impresos dins d'una memòria, idees preses del calaix de la consciència que et donaran el valor, la força immensa per reprendre. Arribem a la Mola, a l'antic monestir benedictí de Sant Llorenç del Munt, que està adreçat a la Mola. Té 1.095 metres, cim culminant del massís de Sant Llorenç del Munt.
El conjunt és format per l'església i un clos tancat, adossat a migdia, que dona accés a l'hostatgeria, edificada sobre els fonaments de les antigues dependències monàstiques. L'església, edificada entre el 1045 i el 1064, té planta de creu grega, amb un cimbori creuer, tot i que l'interiorisme predomina la impressió d'un edifici de pla basilical i amb 3 naus i 3 absis. L'església té 4 portes, 2 de petites al transsepte i una a ponent, i l'altra a migdia, protegides per una galilea. Les naus són cobertes amb volta de cantó seguit. Poc després d'acabada la construcció de l'església, es va començar a construir el campanar, una gran torre de base quadrada, a l'extrem del braç. Poemes d'amor sincer, gestos i noves mirades, i lliures per poder fer allò que ens fa estar bé. Sí, La tornada farem el mateix camí, fins al Coll d'Eres. i l'obra dels nostres pares per intentar fer neta i pura la mirada i després poder contagiar millor els nostres fills. Des del Coll d'Eres pujarem al Montcau. Tenim uns 100 metres de desnivell. Poemes d'amor sincer, gestos i noves mirades, i lliures. Aquí l'única dificultat, si es pot dir així, la tenim al final. Doncs tenim uns metres que ens hem d'ajudar quasi bé amb les mans per poder pujar. El Montcau, a 1.056,7 metres d'altitud, és el segon cim del massís de Sant Llorenç del Munt. A dalt al cim trobem un vèrtex geodèsic. Trobem una taula amb el nom de tots els cims que es poden veure des d'aquest punt. Avui pocs perquè tenim el torb a les muntanyes. Fem la baixada pel cantó oposat, d'on hem pujat, fins a trobar el Coll d'Estella. Trobem el camí que hem fet de pujada i continuem fins a l'aparcament. Per poder fer allò que ens fa estar bé. Gestos i noves mirades, i lliures per poder fer allò que ens fa estar bé.